espectacular. Bon dia, esmorzador, avui han vingut. Avui han vingut a Polinyà de Xúquer. Sí, però on estan els festeros? Que avui havien quedat en ells. Havien quedat en ells i no han vingut, Però s'hauran mira, a han dormir. vingut estos figures. És l'any que ve, festeros de l'any que ve. Ahí, vamos a salvar. Per a picar trauen cacaus i olives variades en encurtits i vitets. Però també podeu demanar algun dels seus entrants, com la seua sang en ceba, que estava molt bona, la seua cona o torrezno de Sòria, que estava supercruixent, o les seues aletes de pollastre, que així està Xavi tastant-les. Per així Jessi ens porta els seus entrepans més típics, com el ca Jessi, que porta pi de pollastre rebossat, bacon ou, mallorquina i ceba. Per així tenim el d'abaetxo en un poquet d'alli oli. Quan en feu este? Divendres i diumenge. Anem allà, compare. Així està Rafa disfrutant-lo com si fos un xiquet, Encargata, encargo cavall, alls, creïlles i ous. que va ser un dels que més es va agradar a tots. Per així tenim l'Aroa, que duia pinxos, formatge curat i pimentós del padró. Este se'l va demanar Pelayo. I este és el mechada en pulled pork, ceba caramelitzada, creïlles, formatge ratllat i salsa de curri i mango, que per així tenim a Víctor pegant limó. Per últim, el Sisters, que duia llom, bacon, formatge cheddar, Doritos i salsa cheddar per damunt. Una combinació molt curiosa. Acabem en un cremadet fet al moment de ron, unes frutes del dragó, i en una copeta del nostre truc, que així tenim a Víctor, que és el dissenyador de la botella. Este esmorzar es troba al bar Callesi de Polinyà de Xúquer.